Són imatges de dron que mostren la destrucció a Mariupol. La ciutat portuària és un dels territoris on la guerra continua més activa. Rússia ha ofert mantenir en vida els soldats ucraïnesos que avui es rendeixin a Mariupol, però no hi ha senyals de rendició. Rússia vol el control de la ciutat que li permetria unir per terra la península de Crimea en la regió del Donbass, és a dir, controlar els grans feus de l'est d'Ucraïna. De fet, la zona del Donbass és un altre dels territoris que encara pateix més la guerra. En aquesta petita ciutat de l'est, de 100.000 habitants, alguns estan amagats des del març en aquest refugi antiaeri, com la Tamara, de 77 anys, i el seu net. We have come here in March when it was very cold at night and in the daytime as well, and it's very wet here. So that's why lots of people were ill, lots of people, coughing and other symptoms and so on and so forth. And the worst thing was that we didn't have enough medicine to cure. Mentrestant, a Kiev, alguns negocis han reobert, com aquest mercat d'aliments frescos. До активних купляли дуже часто, а зараз я як пенсіонерка, я не можу дозволити. Прийшла редисочку купити, там огурчика купила. Все, що можна дозволити, а то треба платити квартиру за все. Tot i les espurnes de normalitat, la capital continua amenaçada pels bombardejos. El batle de Kiev ha avisat els residents que han d'estar preparats per nous atacs de míssils.